La Xina misteriosa, un imperi extremadament violent i amb una inventiva infinita. Un imperi que durarà 4.000 anys, però consumit per la vanitat i l'avarícia, serà enderrocat per revoltes populars contra l'opressió. Diuen que aquesta és l'única construcció humana que es pot contemplar des de l'espai. La Gran Muralla Xinesa ha estat una obra colossal, que va molt més enllà de la simple construcció d'un mur que recorre milers de quilòmetres. Van caldre milions de persones per construir-la. Els obrers, homes, dones i nens, van morir a milers per tal de satisfer els desitjos de l'emperador Shi Huangdi. L'emperador, embogit, va voler construir alhora la tomba més imponent de tots els temps. La seva tomba estaria protegida per soldats de terracota de mesura natural, que reproduirien exactament els guerrers del seu exèrcit. Ja s'han descobert milers dels soldats intactes, però encara ningú no ha gosat entrar a la tomba de l'emperador boig. Els xinesos, dominadors d'un territori extensíssim, van construir milers d'obres imponents. Avui a Cronos viatjarem fins a l'antiga Xina, on veurem, usant les tècniques de les infografies actuals en 3D, com es va construir la Gran Muralla, o el canal més gran de l'antiguitat, o la flota de Zheng-He, la més immensa que ha dominat mai els mars. La construcció de l'imperi xinès no és només una història de tècnics i d'enginyers. Milions de xinesos van haver de patir molt per construir aquestes meravelles. Un Cronos fascinant. Va ser un imperi d'unes proporcions inigualables. Misteriós, extremament violent i amb una inventiva infinita. Només un imperi ha sobreviscut 4.000 anys. La Xina. Emperadors totpoderosos van mobilitzar immensos exèrcits de camperols per fer proeses arquitectòniques sense precedents en la història del món. Una tomba d'or amb rius de mercuri. Costa creure que una cosa així sigui només fruit de l'esforç humà. El canal més llarg del món. La flota naval més poderosa de la història de la humanitat. Però cap d'aquestes obres no es pot comparar amb el monument que canviaria la faç de la Terra, la Gran Muralla. És el major projecte arquitectònic de la història. Però amb tot, dinastia rere dinastia, consumit per la vanitat i l'avarícia, aquest imperi seria enderrocat per revoltes populars i l'operació es convertiria en destrucció. La construcció d'un imperi, la Xina. A l'alba de la civilització, els xinesos ja hi eren, i encara hi són. Us parla Peter Weller. Quan els egipcis construïen les seves piràmides, els xinesos ja tenien palaus luxosos pels seus reis. Quan Roma construïa els aqüeductes que banyaven els seus ciutadans i saciaven la seva set, els xinesos modificaven el curs de tot un riu carregant-se una muntanya abans de descobrir la pólvora i construïen un dic que regaria milers i milers d'hectàrees de terra i provocaria una explosió demogràfica mai vista. La civilització xinesa va aparèixer fa 4.000 anys i es va estendre per una àrea immensa, un 33% més gran que els Estats Units. Però durant segles la Xina va viure un període de gran agitació. Els diferents regnes lluitaven pel poder i el control de la regió. Els conflictes i els combats destruïen la terra. La Xina, tal com la coneixem avui, més o menys, estava formada per uns quants estats que lluitaven entre si per la supremacia de la regió. És l'anomenat període dels regnes combatents. Al segle III abans de Crist, un d'aquests regnes es va convertir en el més poderós i el més despietat. Una província occidental on vivia un poble hostil i guerrer, ambiciós i implacable. Un poble decidit a conquerir i unificar els 7 regnes. Era l'estat de Qin. La unificació que van fer d'aquesta terra immensa va crear un imperi com cap altre en la història de la humanitat. Qin va prosperar en una regió fèrtil i plana que tenia accés a les principals rutes comercials, com la famosa ruta de la seda que connectava l'estat amb les regions més llunyanes de la Xina i més enllà. Amb el pas del temps, Qin va desenvolupar 2 avantatges militars sobre els altres regnes.
Aprenent-ne dels veïns nòmades i bàrbars, el poble de Qin va dominar l'ús dels cavalls. Simultàniament va canviar les estratègies bèl·liques. Fins aleshores, les guerres les protagonitzaven petites seccions de nobles que anaven amb carros. Però el descobriment recent de noves tecnologies de forja de metalls va permetre la producció en massa d'armes i l'aparició d'una nova classe de guerrer, el soldat d'infanteria que va a peu. En aquella època es va estendre l'ús del ferro i, com que es podien fabricar més armes, van sorgir els exèrcits d'infanteria, molt més nombrosos. Amb aquesta millora tàctica, el poble de Qin va llançar una ofensiva per conquerir tota la Xina. Amb la caiguda d'un regne rere l'altre, Qin va haver d'afrontar un nou repte: la producció de menjar per alimentar el seu immens exèrcit. Aquella responsabilitat va recaure en un home. Es deia Li Ping i era un oficial de Qin que es va convertir en un dels enginyers hidràulics més importants de tots els temps. A les seves ordres, els constructors xinesos van bastir una obra mestra de l'enginyeria. Durant segles, el riu Min havia castigat el poble xinès amb sequeres a l'hivern i inundacions a l'estiu. Li Ping estava decidit a domar les seves aigües braves. La peça central del seu pla era un dic que crearia un canal del tot nou que controlaria les inundacions i proporcionaria aigua per produir aliments. Però Li Ping tenia un problema immens. El mont Qian, que s'alçava just al mig del seu canal d'irrigació. Com que no podia moure la muntanya, va decidir obrir un pas per al seu canal travessant-la pel mig. Molt abans d'inventar-se la pólvora, haurien calgut dècades per foradar la muntanya, fent servir només pics i martells. Els militars de Qin van demanar resultats més immediats i van obligar Li Ping a idear una nova tecnologia. Va deixar que les forces de la naturalesa treballessin per ell. Primer escalfava les roques amb incendis controlats. Després els apagava amb aigua freda. Allò feia que les roques s'escardessin i formessin trossos petits que es podien treure amb carros. 8 anys després de començar, Li Ping havia obert un canal de rec a través de la muntanya. Ara havia de construir un dic immens per desviar les aigües del Min cap al nou canal de rec. Es van enviar milers de treballadors al lloc on s'havia de construir el dic. Treballaven només amb la força bruta excavant la terra amb cisells. Li Ping va dissenyar un dic que podia regular les aigües ràpides del Min segons l'època de l'any. A l'estiu es desviaria més aigua cap al canal de rec per evitar les inundacions al llarg del riu. A l'hivern s'invertirien les proporcions i es desviaria més aigua cap al riu per evitar les sequeres. Regant una gran extensió del territori de Qin, el dic de Li Ping va provocar una explosió demogràfica en massa. I els militars van tenir noves bases per atacar territoris enemics. L'estat de Qin s'anava convertint en una potència. Van utilitzar la riquesa creada per l'agricultura i la força dels militars per unificar tota la Xina. L'any 247 abans de Crist, aquesta missió va recaure en el nou emperador de Qin, un nen de 13 anys que es deia Yin Cheng. El jove governant va pujar al tron i la seva mare va fer de regent. Però Yin Cheng va arribar a un palau ple d'enemics que ja planejaven la seva desaparició i esmolaven els ganivets. La primera que el volia veure mort era la seva pròpia mare. Ara tenia un amant i 2 fills més, per a qui volia el tron. Als 22 anys, Yin Cheng va descobrir la conspiració de la seva mare per matar-lo.
va desterrar la seva mare i va manar que matessin el seu amant i els seus germanastres. Ara la seva autoritat era absoluta. Un cop assegurat el tron, Ying Cheng va enviar els seus exèrcits a posar fi a la missió d'unificar tota la Xina. Només se li interposava un regne, el regne de Chu. L'any 238 abans de Crist, Qin va declarar la guerra total a Chu en un conflicte que es va allargar 15 interminables anys. Finalment, el 223 abans de Crist, Chu també es va haver de rendir. Qin havia eliminat l'últim gran obstacle per a la conquesta de la Xina. Qin es va imposar a Chu perquè va ser capaç d'organitzar els seus exèrcits com no s'havia fet mai fins aleshores. El somni imperial de Qin era una realitat. La Xina era un país unificat i en pau. Ara que era un emperador de debò, Ying Cheng necessitava un nom reial. A tota la Xina i a tot el món seria conegut senzillament com a Shi Huangdi, el primer emperador. Shi Huangdi va proclamar que la seva dinastia duraria 10.000 generacions. Durant el seu regnat, la Xina va emprendre el que segurament és el projecte arquitectònic més espectacular de tots els temps. Una muralla única en la història de la humanitat. Però Qin hauria de pagar un preu molt alt per l'ambició del seu emperador. Amb la ira de governants despietats i la sang del seu propi poble. L'any 220 abans de Crist, el primer emperador de la Xina, el triomfant Shi Huangdi, emprèn un viatge per fer un reconeixement del seu nou imperi. Per primer cop a la història, la Xina era un país unificat i segur. I perquè continués així, l'emperador va posar en marxa el projecte d'enginyeria més ambiciós de tots els temps, la Gran Muralla Xinesa. La Gran Muralla era una unió de diferents muralles que ja existien. Alguns estats del nord de la Xina havien construït muralles per defensar-se els uns dels altres, però sobretot per defensar la frontera del nord. L'enginyeria moderna encara no ha superat aquesta barrera única i impenetrable, pensada per aïllar l'imperi xinès de l'exterior al llarg d'una frontera que s'estén milers de quilòmetres. Això és Changcheng, que en mandarí vol dir mur llarg, i penseu que és més llarga que el que fan d'ample als Estats Units. I amb les ramificacions que es perden vés a saber on, fa més de 9.000 quilòmetres, i nano, això són molts quilòmetres. Shi Huangdi, el primer emperador xinès, la va començar a construir fa 2.000 anys, i s'hi va treballar fins al segle XVII. La muralla original no era com aquesta, sinó que era de maons de fang. Però així i tot, constituïa tot un repte arquitectònic, perquè havia d'anar des del mar, a l'est, fins al desert de Gobi, a l'oest, per impedir que hi entressin nòmades del nord com els mongols i per evitar que se n'anessin els xinesos. Per construir aquesta obra grandiosa van caldre els somnis de grandesa dels emperadors i l'impuls incessant de la mà d'obra xinesa. Però en van haver de pagar un preu alt. La seva capacitat de sobreposar-se a les dificultats era inimaginable. Homes, dones i nens van treballar amb les seves mans en aquesta muralla i si es queixaven o intentaven fugir, els mataven. Les malalties eren constants i els accidents el pa de cada dia. Vestits amb 4 parracs, aquells treballadors van patir fred, gana i cansament. Es diu que en el moment àlgid de la construcció de la muralla gairebé una cinquena part de tota la mà d'obra de la Xina, 1 milió de persones, treballaven aquí. I una quarta part d'aquestes persones van morir. I si mories aquí, normalment t'enterraven aquí mateix, a la muralla. I això va donar lloc a un dels malnoms de la Gran Muralla, el Gran Cementiri. Construint la muralla, es van trencar milions de braços, cames i esquenes. Existeixen poemes molt commovedors escrits per esposes i mares que parlen de joves que van anar a treballar a la muralla i expliquen com patien gana, com es morien de fred a l'hivern i com no van tornar mai més a casa seva. Però amb la força bruta no n'hi havia prou. A cada regió, el terreny variava i els materials de construcció a l'abast eren diferents. Sempre que podien, els enginyers ampliaven les muralles existents, però la major part de la Gran Muralla es va construir partint de zero,
van idear un sistema enginyós utilitzant un material que tenien en abundància. Del mètode de la terra compactada, els xinesos en diuen hangtu i suposa l'ús d'un encofrat de fusta per premsar la paret. Comences per baix amb 2 taulons paral·lels i hi aboques grava, pals, argila, i llavors amb un bastó o amb el que sigui la xafes, la picones, fins que queda molt compacta. Després fas una altra capa i així una vegada i una altra. I vas afegint taulons a l'encofrat per mantenir la terra a lloc. El nivell va pujant fins que tens l'altura desitjada. Un cop s'ha secat, es retira l'encofrat i queda un bloc sòlid de terra compacta reforçada amb canyes, com les barres d'acer que es fan servir avui dia per reforçar el formigó. La cara del sud, la que mirava a la Xina, es defensava amb un senzill parapet, mentre que al costat del nord, el que mirava als bàrbars, era emmerletat. Cada 700 o 1.000 metres hi havia una torre de guaita. Per la part superior de la muralla corria un camí pavimentat per als soldats i per als carros i tot, de manera que constituïa una via de comunicació excel·lent, sobretot per als soldats destacats a les torres. Però com a obra d'enginyeria militar, la muralla va resultar satisfactòria només en part. Les muralles s'han de defensar, però a la llarga la Gran Muralla no es podia defensar gaire. Els nòmades la assaltaven o hi passaven subornant els guàrdies. Però l'objectiu de la Gran Muralla no era només evitar l'entrada dels bàrbars. Era també una barrera simbòlica que impedia la sortida de xinesos. En certa manera, la Gran Muralla, a més de ser una fortificació militar, és també un símbol cultural. Era la manera dels xinesos de dir als nòmades: vosaltres viviu a fora i crieu cavalls i ovelles, i nosaltres vivim a dins i cultivem cereals. L'any 210 abans de Crist, la Gran Muralla feia gairebé 5.000 quilòmetres de longitud i deixava una marca inesborrable a l'hostil territori xinès. Però l'odi contra Shi Huangdi va anar creixent. Al seu regne, molts creien que aquella barrera colossal no justificava el preu que n'havia de pagar el poble xinès. Un cop més, els enemics de l'emperador conspiraven contra ell. Els últims anys de Shi Huangdi es caracteritzen pel que jo en diria obsessió o bogeria. Però que siguis boig no vol dir que no intentin matar-te. Com a mínim 3 intents d'assassinat van estar a punt de sortir bé. Shi Huangdi va contraatacar i va convertir la Xina pràcticament en una presó per al seu poble. Va ordenar la destrucció de tots els registres històrics del seu règim despietat. El càstig per als que no complien les seves ordres era la condemna a treballs forçats o fins i tot la mort. Va fer enterrar vives 400 persones com a lliçó per als qui parlaven malament del règim. Quan el fill gran de l'emperador hi va mostrar la seva oposició, el va desterrar. El somni de Shi Huangdi havia convertit la Xina en un gran imperi. Però el preu que en va haver de pagar el va enfonsar en la bogeria. Va fixar les seves obsessions i el seu exèrcit de súbdits condemnats a treballs forçats en una altra extraordinària gesta arquitectònica començada anys abans. Un monument a la seva pròpia por i mort. L'any 220 abans de Crist, Shi Huangdi, emperador de Qin, va unificar la Xina per primera vegada. A la frontera del nord, milions de persones treballen de valent i moren per posar els fonaments d'una joia de l'enginyeria que farà famosa la Xina a tot el món. Una muralla de 5.000 quilòmetres de longitud. Però el primer emperador no en tenia prou. Fins i tot quan lluitava contra altres regnes xinesos i contra els seus dimonis interiors, Shi Huangdi va començar a aquarterar gairebé 700.000 homes a prop de la seva capital, a la Xina central, per construir el més personal dels seus projectes arquitectònics. Una tomba colossal que havia començat a concebre als 13 anys. Era un projecte monumental en què havien de treballar milers i milers de persones durant molts anys. Era la tomba més gran i més espectacular construïda mai a la Xina. El 1974, uns camperols que feien un pou van trobar un antic guerrer xinès.
aquell cap misteriós de terracota, impulsaria una de les troballes arqueològiques més importants de tots els temps. El túmul és enorme. Sempre s'havia sabut que era el túmul del primer emperador. El que va ser una autèntica sorpresa va ser l'exèrcit de guerrers de terracota que es va trobar 1 quilòmetre a l'est de la tomba i que suposadament protegeixen l'accés a la tomba. Des dels anys 70, cada any s'han anat descobrint fosses noves. Els trets individuals de la cara, la roba i l'armadura semblen indicar que cada un d'aquests guerrers es va fer amb un model humà diferent. La precisió i els detalls de les escultures i la cocció de l'argila són insuperables. Aquests guerrers són una obra colossal, per molts la major troballa arqueològica del segle XX. Però només són la punta de l'iceberg, perquè aquest exèrcit fantasma feia de destacament de guàrdia d'una obra d'enginyeria única en la història de la humanitat, l'opulent tomba de Shi Huangdi. Cada estàtua fa entre 1,70 m i 1,85 m, uns gegants per aquella època. N'hi ha que pesen 250 quilos. Però el que més va meravellar els equips que van estudiar el jaciment va ser la terracota. L'argila tenia una duresa desconeguda fins aleshores, i això indicava que els artesans de Shi Huangdi havien desenvolupat una tecnologia nova i revolucionària. Uns forns especials on les estàtues es coïen a temperatures de més de 1.000 graus. Finalment, els arqueòlegs van descobrir 3 fosses immenses plenes de soldats de terracota que protegien la tomba del primer emperador. En una sola fossa hi havia més de 6.000 guerrers i cavalls de mida natural en formació de batalla. En una segona fossa es van descobrir 1.300 soldats d'elit de Shi Huangdi amb barquers, carros i tropes de cavalleria. En una tercera fossa hi havia 68 figures i un carro que constituïen el centre de comandament de tot l'exèrcit. Uns quarters per a la defensa de l'imperi de Shi Huangdi un cop mort i tot. L'armadura militar és molt detallada. Podem afirmar que feien servir una armadura de pell envernissada. Veiem que els soldats duien tacs a les botes per caminar millor pel fang i per la lligadura que porten podem determinar-ne la graduació. Aquell complex immens estava dividit per parets d'uns 10 metres. El complex fa uns 6.400 metres de longitud i es divideix en 3 parts: la ciutat exterior, la ciutat interior i el mausoleu. Durant la construcció de la tomba, un exèrcit de treballadors va excavar una fossa gegant en terrasses que fa uns 480 per 510 metres, equivalent a 580 pistes de bàsquet. Quan van haver acabat el complex funerari, el van coronar amb una muntanya de terra en terrasses de gairebé 120 metres d'alt. En aquella època, podia haver estat gairebé tan gran com la gran piràmide de Gizeh a Egipte. Però el pas del temps ha anat erosionant aquella muntanya artificial, que ara fa uns 75 metres. Costa creure que una cosa així sigui obra de l'home, però així és. Aquell túmul el van anar aixecant a base de cabassos de terra per cobrir el que suposem que és tota una ciutat subterrània destinada a la vida del més enllà del primer emperador. La tomba de Shi Huangdi és, sens dubte, l'expressió d'un home que volia que el seu imperi superés qualsevol obra feta fins aleshores. Diuen que el sostre era un cel nocturn decorat amb constel·lacions fetes amb perles. Al terra, una reproducció del seu imperi en miniatura, amb pavellons i pagodes a les ribes d'un riu de mercuri. El mateix emperador d'or i jade en un taüt de bronze flotant en una bassa de mercuri. Tot plegat molt fantàstic i espectacular, però és veritat
Les proves científiques han revelat que el nivell de mercuri al voltant del túmul és 100 vegades superior al normal. I amb radars especials s'ha detectat una cambra de 10 metres d'alt a dins de la muntanya. És possible que la tomba de l'emperador fos tal com diuen, però haurem d'esperar per saber-ho, perquè el govern xinès ha decidit no excavar el túmul fins que tinguin la tecnologia per conservar el que hi ha dins. I si mai s'hi posen, podria ser una excavació molt perillosa. Hi havia corredors i trapes i paranys per impedir l'entrada dels lladres de tombes. Suposo que després de 2.000 anys ja no funcionaran, però el primer que entri a la tomba val més que ho faci amb molta cautela. Shi Huangdi havia proclamat que la dinastia Qin duraria 10.000 generacions. Però al cap de només 3 anys de la seva misteriosa mort, el seu immens imperi s'havia desintegrat. El primer emperador va pagar un preu molt alt pels seus colossals projectes arquitectònics. La Gran Muralla i la seva magnífica tomba van dur el país a la fallida. I finalment els camperols xinesos van dir prou. Dut al límit, el poble es va rebel·lar i la Xina es va sumir en el caos. Shi Huangdi, el primer emperador de la Xina unificada, és mort. Són pocs els que el ploren i molts els que esperaven la fi de la dinastia Qin, tan despietada com odiada. Es desferma una lluita ferotge per controlar l'imperi. En una paraula, va ser el caos. Al poc de la mort de Qin Shi Huangdi, esclata una guerra civil entre diferents pobles que pretenen el poder. L'any 206 abans de Crist arriba al poder un nou sobirà decidit a dur estabilitat a la Xina. Es diu Liu Pang. Aquest antic soldat i polític astut va saber guanyar-se el cor del seu poble. Els següents 4 anys, Liu Pang va consolidar el seu poder i va aconseguir el suport del poble. L'imperi va recuperar la pau i l'estabilitat. Quan es va morir l'any 195 abans de Crist, havia fundat una dinastia que hauria de durar gairebé 4 segles. Els Hans. Els Hans van emprendre una campanya de construcció de muralles més ambiciosa encara que la de Shi Huangdi. Van ampliar la Gran Muralla molt més cap a l'oest. Van construir una sèrie de fortaleses i de torres de guaita que protegien les rutes comercials que s'endinsaven a l'Àsia central al llarg de centenars de quilòmetres al nord-oest de la capital. Els Hans van construir les seves fortaleses més a prop les unes de les altres que les anteriors dinasties. Estaven separades d'un a 5 quilòmetres. En zones on l'enemic era molt actiu, les acostaven fins als 500 metres. Els soldats Hans tenien 3 missions principals a la muralla: defensar el país de les invasions, reunir informació militar sobre l'activitat enemiga i mantenir i proporcionar combustible a les fogueres que encenien a les talaies. Les torres de senyals dels Hans incorporaven diferents tipus de senyals. Les banderes i el fum només es feien servir de dia, les torxes només de nit, i les fogueres més grans i els timbals a qualsevol hora del dia. Van inventar codis molt complexos amb aquests signes, i com els codis moderns eren top secret i el poble no els coneixia. Des del 200 abans de Crist al 200 després de Crist aproximadament, si fa no fa, quan Roma es dissolia com a república i renaixia com un imperi que engoliria i transformaria el món occidental, la Xina era un imperi que consumia i transformava el món oriental. Durant la dinastia Han, la població de la Xina va créixer fins als 50 milions d'habitants. Pel sud, l'imperi es va estendre fins al Vietnam i per l'oest fins a l'Afganistan. Era immens, però al cap de 400 anys, com Roma, la desintegració interna va començar a eclipsar l'èxit militar i el 184 després de Crist, una revolta dels camperols va posar fi a la dinastia Han. Un cop més la Xina es va sumir en el caos. Durant 3 segles, la guerra, la traïció i la mort van regir a la Xina. I un cop més va caldre un home despietat per posar punt final a aquella època d'agitació. Al segle VI, un poble del nord, els Suis,
va declarar la guerra al caos i va conquerir una part de l'imperi rere una altra fins que la Xina va tornar a quedar unificada per primera vegada des de la caiguda de la dinastia Han 3 segles abans. L'emperador Yang Ti bastiria l'imperi Sui sobre els fonaments de gairebé 1.000 anys de dinasties precedents. A diferència dels emperadors anteriors, que s'havien concentrat a fortificar la Xina contra el món exterior, Yang Ti enfocaria les seves energies cap a l'interior del país per enfortir el seu imperi de portes endins. La Xina és immensa i els cursos d'aigua constituïen el mitjà de transport més eficaç en unes distàncies tan grans. 2 rius principals travessen el país d'est a oest, el Yangtze al sud i el Huanghe al nord. Però els separen més de 1.500 quilòmetres. La Xina és una casa dividida. Yang Ti va decidir fer-hi alguna cosa. Es va proposar unir el nord i el sud de la Xina amb una artèria central gegant, un gran canal. Una autopista hidràulica per a comerciants, soldats i ciutadans. Van fer una cosa molt habitual a la Xina quan s'ha de fer una gran infraestructura. Van estudiar les vies fluvials existents i van buscar zones on poder-les unir per crear un únic canal. Van mirar d'aprofitar al màxim l'orografia. Aquell projecte gegantí demanaria més d'1 milió de jornades laborals, la majoria de les quals es van dedicar a excavar. Les condicions laborals i de vida eren terribles i primitives. Desenes de milers de persones es van morir de gana, cansament i malalties. Els capatassos en van matar moltes més a cops. Es van haver de construir més de 24 rescloses per formar una xarxa enorme de canals. Cada cop que trobes una massa d'aigua natural, has de construir una resclosa per fer una barrera entre el canal i el llac o el riu. Després, necessites rescloses per fer pujar el nivell de l'aigua i de les embarcacions per superar les elevacions del terreny. Per construir el Gran Canal es van necessitar 5 milions de treballadors i 6 anys d'obres. Un cop construït, el Gran Canal feia 1.900 quilòmetres i era el projecte de canalització més llarg i més ambiciós fins a aquell temps. Connectant el Huanghe i el Yangtze pel Gran Canal, es podien transportar mercaderies fins a 70 quilòmetres al dia. Les ciutats importants de les ribes del canal es van convertir en centres de comerç de seda, porcellana i cotó. Comerciants i artesans subministraven productes manufacturats als mercats que s'obrien per tot el país. Des del punt de vista econòmic, va facilitar molt el comerç entre regions i va proporcionar feina a molta gent que treballava en la construcció, el manteniment, la reparació del canal i en el transport de mercaderies i persones. Com el Nil a Egipte, integrava el nord i el sud i reforçava els fonaments d'un imperi unificat. El canal generava molta riquesa. Els poetes podien viatjar. Els pintors anaven amunt i avall pintant paisatges. Era un autèntic motor cultural. Però no solament al llarg del seu curs, sinó també molt més enllà. Un cop acabada la seva proesa d'enginyeria, l'emperador Yang Ti va decidir que havia arribat el moment de fer un viatge victoriós pel Gran Canal. Va ser un espectacle exagerat amb un seguici de milers de persones que viatjaven amb una opulència que fregava l'obscenitat. L'emperador tenia unes barcasses imperials luxoses i magníficament decorades amb què navegava pel canal. Cada any passava 6 mesos gaudint del sol del sud. L'emperador va redefinir el luxe i exigir aliments exquisits i impostos desorbitats a tots els pobles i ciutats que trobava al llarg del canal. Des de les seves embarcacions es llançaven per la borda grans quantitats de viandes mentre els indigents que havien construït el canal s'ho miraven desesperats des de les ribes. Un cop més, un emperador xinès va infravalorar el poder del poble.
Els seus viatges de disbauxa ostentosa van provocar un creixent sentiment d'odi contra el seu règim decadent. L'any 618 després de Crist, el poble es va aixecar en una sèrie de revoltes per tot el país. Un cop més, el caos consumia la Xina i no va trigar a arribar al palau mateix. L'emperador Yang Ti va ser assassinat pels seus propis generals i la dinastia Sui va trobar una fi sobtada. Però amb l'imperi unificat un altre cop, s'havia preparat l'escenari per a l'edat daurada de la Xina. I per primer cop, els enginyers xinesos van estendre la influència de l'imperi per tot el món. Fa 6 segles, una flota extraordinària de vaixells xinesos va travessar la mar de la Xina abans d'aventurar-se cap a l'oest, a Ceilan, Aràbia i l'Àfrica Oriental. Mai una flota com aquella no havia solcat els mars de la terra amb uns joncs gegants de 9 pals escortats per un munt d'embarcacions de proveïment, patrullers i naus de transport per als cavalls. I una tripulació total de mariners i soldats que superava els 27.000 homes. Era la famosa esquadra de la poderosa dinastia Ming. Anunciava al món que després d'un segle de domini mongol, la Xina havia tornat als seus legítims sobirans. Comandava la flota un almirall peculiar, un plebeu de la remota província de Yunnan que es va acabar convertint en una de les figures més poderoses de la dinastia Ming. Es deia Cheng He. Cheng He tenia 11 anys quan els Mings van conquerir el seu poble. El van separar de la seva família, el van dur a la cort com un obsequi per al fill de l'emperador i el van castrar. Els eunucs apareixen sovint en la història de la Xina i acostumaven a concentrar molt de poder perquè podien accedir fàcilment a l'emperador i a les dones imperials perquè no suposaven cap amenaça. Cheng He va ascendir gradualment l'escalafó fins a convertir-se en el primer lloctinent de l'emperador. Junts van traçar un pla audaç per conquerir els mars. A Cheng He li van encarregar el comandament d'una flota extraordinària de vaixells. Cap altra dinastia xinesa no s'havia plantejat un repte d'enginyeria com aquell. Era una persona que volia deixar la seva empremta personal al món. Va ordenar la construcció de 337 vaixells d'alta mar i a més es van adaptar 188 naus de transport de fons pla a la navegació oceànica. Obtenir els materials, reunir els artesans, els enginyers i tots els altres treballadors i després crear una flota de 300 vaixells és una autèntica proesa. La flota britànica en temps de Napoleó tenia com a molt unes 100 naus de guerra. Un exèrcit de 30.000 fusters, fabricants de veles i altres artesans vivia a les drassanes treballant de dia i de nit en la colossal flota de Cheng He. Al centre de les immenses drassanes, 7 dics secs de 450 metres es van separar del riu Yangtze amb unes preses de 7 metres d'alt. Quan els vaixells van estar acabats, les preses es van obrir i l'aigua va inundar els dics secs. La nau almirall de la flota era un vaixell espectacular de 9 pals que feia 130 metres d'eslora, gairebé una vegada i mitja la longitud d'un camp de futbol. Es va convertir així en la nau de fusta més gran de la història. Buscant la màxima estabilitat, tenia un fons pla ple d'un llast de pedres i un codast exterior innovador que es podia elevar per reduir la resistència del vaixell en aigües poc profundes. Uns compartiments estancs impermeables, inspirats en la tija dividida de les canyes de bambú, permetien emmagatzemar-hi aigua potable i provisions i mantenien la nau flotant si el casc es trencava. A la segona coberta hi havia els allotjaments per a la tripulació. La cuina, el menjador i la sala d'operacions eren a la tercera coberta, mentre que la quarta coberta es feia servir com a plataforma per als combats. Un cop aparellat del tot, el vaixell tenia 9 pals impressionants i 12 veles quadrades de seda vermella conejaven cap al cel. Altres naus duien fins a 24 canons de bronze amb un abast de 270 metres.
La proa i la popa tenien perfils alts reforçats per escometre embarcacions més petites. Uns vaixells transportaven cavalls o soldats. Altres carregaven aigua dolça i provisions per a 28.000 homes. Estem parlant d'una flota molt gran. Tenia tants soldats i mariners com l'Armada Espanyola del 1588 i el doble de naus. El 1405, l'almirall eunuc Chang He va salpar en direcció al món. Chang He no era un explorador. El que feia era el que amb la terminologia militar moderna anomenaríem projecció de poder. Durant els seus 28 anys de carrera naval, l'almirall Chang He va visitar 37 països. Va superar l'extrem sud de l'Àfrica per penetrar a l'oceà Atlàntic i va dirigir una flota única que superava les flotes de tota Europa juntes. Els viatges de Chang He van convertir la Xina en una superpotència dels mars. Però l'any 1433, l'època d'exploració de la Xina va tenir una fi sobtada. Chang He es va morir inesperadament en una escala a l'Índia i la flota va tornar a la Xina. Un nou emperador ocupava el tron. Amb un ordre desconcertant va canviar el curs de la història de la Xina. A pesar del domini aclaparador de la Xina com a potència naval, l'emperador va ordenar cremar la magnífica flota de Chang He. Seria un dels moments crucials de la història xinesa. La Xina s'havia preparat per controlar els mars i colonitzar el món anys abans que els portuguesos, els espanyols, els holandesos i els anglesos. Amb el nou emperador es van destruir totes les embarcacions d'alta mar. Es van cremar fins i tot els informes de les expedicions de Chang He. Acabava així l'època d'exploracions de la Xina. Es va tancar de cop la porta al món exterior. Desapareixien les naus i moria la possibilitat de controlar i conquerir altres països. El motiu d'aquella decisió de l'emperador continua sent un misteri avui dia. 1449, 16 anys després que l'imperi tornés a tancar-se en si mateix, torna l'enemic ancestral de la Xina. Les forces mongols van muntar un atac massiu. Com les grans dinasties que la van precedir, els Mings van recórrer a la muralla per protegir-se. El resultat seria la proesa més monumental de tot l'imperi xinès. Una total reestructuració de la Gran Muralla que la va convertir en l'estructura colossal que coneixem avui. Les primeres muralles es van fer amb terra compactada. Les muralles de la dinastia Ming eren de pedra i maons. Eren molt més sòlides i són les que avui encara podem veure en part. Un morter bast d'arròs glutinós i calç morta servia per lligar maons i la seva força era comparable a la del ciment modern. La construcció de fortificacions militars a la Gran Muralla va assolir el seu punt culminant amb els Mings. A les zones militars es van afegir muralles dobles, així com bastions, passos i altres reforços. Les torres de guaita, de formes i dimensions variades, servien de refugi o com a punts de senyals al llarg de la muralla. S'hi van construir torres prou grans per guardar-hi aliments i armes i per fer d'allotjament als soldats. A dins, una escala duia dalt de tot de la torre amb petites obertures a banda i banda per poder vigilar l'exterior. Les defenses es van millorar amb diversos recursos, incloent-hi l'artilleria. Els xinesos eren clarament superiors als mongols en armes de pólvora. I si la dinastia Ming era capaç de mantenir un exèrcit ben cohesionat al llarg de la Gran Muralla, podria resistir als atacs mongols individuals. Cap al final de la dinastia Ming, pel nord de la Xina s'estenien més de 9.500 quilòmetres de muralla, incloent-hi moltes ramificacions. Durant un segle i mig, la muralla va resistir. Però al 1600, la dinastia que regnava rere la muralla s'esfondrava i una tribu estrangera, els manxús, reunia forces a la frontera del nord de la Xina. El 26 de maig del 1644, les forces manxús van entrar a Pequín.
Els xinesos van trigar més de 250 anys a fer fora aquells invasors del nord. Però quan ho van fer, va sorgir un nou regne xinès diferent de tots els anteriors. La Xina comunista. No hi ha res que simbolitzi millor el poder i la imaginació dels xinesos que la Gran Muralla. De totes les civilitzacions que han assolit la magnitud gloriosa d'imperis, només una ha esquivat l'oblit inevitable que els segueix. Els emperadors apareixen i desapareixen. Però durant milers i milers d'anys l'entrega, la visió, la resistència i la intel·ligència d'aquest poble tan notable han empès la seva civilització a triomfar una vegada i una altra, quan altres, senzillament, s'han transformat, s'han dissolt o han desaparegut. A l'alba de la civilització, els xinesos ja hi eren, i encara hi són, i no han acabat pas. Us ha parlat Peter Weller. L'inici de la història d'Amèrica en el proper Cronos.